Sabadell han empatat els seus partits en el playoff d'ascens a la segona, el mateix dia que el Terrassa ha guanyat a la seva per evitar baixar a la tercera divisió. El playoff d'ascens a segona no ha començat gaire bé per als equips catalans. El Sant Andreu no ha pogut passar de l'empat a 0 enfront de l'Alcorcón en un partit amb molt de respecte per part de tots dos equips. El Sabadell, mentrestant, ha obtingut un empat pitjor, igualant a 1 contra una Cultural Lleonesa que s'ha avançat a la nova Creu Alta amb un gol d'Ivan Mateo en el primer temps. Els arlequinats han igualat amb un gol de Raúl Prades als inicis de la segona meitat, però estan obligats a marcar també el Reino de León. Molt millor té la seva eliminatòria de permanència al Terrassa. Els de Sergio Lovera han superat l'Antequera per 2-0 amb un partit molt seriós a l'Olímpic. Raúl Pérez ha inaugurat el marcador en el minut 8 i, a més, l'Antequera s'ha quedat amb 10 per l'expulsió de Richard en el minut 27. Quan faltava un quart d'hora per al final, Víctor Curto ha fet el segon gol que dona tranquil·litat als agarencs per la tornada.